Hola, avi. Com estàs? Bon dia, Marina. Què et sembla com ha quedat? No està malament, però quan l'acabaràs? Fa un munt de temps que estàs aquí. Ui, encara falta molt. Mira, veus aquella escota d'allí? Encara l'he de llimar i pintar. I tot això d'aquí s'ha de refer de nou i acabar-ho. Des d'aquí fins aquí, que hem de fer net aquest nas abans de botar la barca. Au, avi, deixa'm estar, que ja no sóc una nena. Va, promet-me una cosa, que quan estigui acabada vindràs amb mi. Així, tots dos, ens perdrem al mar. D'acord, avi, però has de tornar a casa. La mare està preocupada per tu. Preocupada, i ara per què? La mare té por de que un dia oblidis el camí de tornar a casa. Jo estic bé, no em passa res. Jo estic bé. Avi, no t'enfadis. Estic bé, em trobo bé. No t'enfadis, ho diem pel teu bé. Avi. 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 Deixa'm. Qui ets tu? Què vols? Avi, sóc jo, la Marina. Sóc la teva neta. Tranquil, sóc jo. Sí, és clar que sí. Sí que et conec. Avi, sóc jo, vinga, deixa-ho córrer. Deixa-ho córrer, sisplau. Tornem a casa, sisplau.